La marca a la paret, de Virginia Woolf. Devia ser a mitjaner d'aquest any, quan vaig alçar la vista i vaig veure la marca a la paret per primer cop. Per fixar una data sempre cal fer memòria del que hom veia. Per això ara em ve al cap el foc, la capa de llum groga constant sobre la pàgina del llibre, els 3 crisantems en el bol rodó de vidre al relleix de la xemeneia. Sí, havia de ser hivern. Just acabàvem de prendre el te, perquè recordo estar fumant un cigarret quan vaig aixecar la vista i vaig veure la marca a la paret per primera vegada. Mentre passejava la mirada a través del fum del cigarret, els ulls se'm van aturar momentàniament als carbons ardents i va aflorar aquella fantasia de fa anys. La bandera vermella onejant des de la torre del castell. Llavors vaig recordar la cavalcada de cavallers rojos pujant per la falda de la roca negra. Com una mena d'alliberament, la visió de la marca va interrompre la fantasia. Una fantasia antiga, una fantasia automàtica, modelada de petita segurament. La marca era un senyal menut i rodó, negre sobre la paret blanca, unes 6 o 7 polzades per sobre del relleix de la xemeneia. Que ràpid els pensaments s'arremolinen al voltant d'un objecte nou, portant-lo una mica enllà. Com formigues que carreguen un bri de palla fervorosament i després l'abandonen. Si aquella marca la va fer un clau, no podia ser per un quadre. Havia de ser per una miniatura. La miniatura d'una dama amb rínxols emblanquinats, galtes empolvorades i llavis com clavells vermells. Una falsificació, és clar, perquè la gent que tenia aquesta casa abans que nosaltres hauria triat els quadres així. Una pintura antiga per a una estança antiga. Eren d'aquesta mena de gent. Gent molt interessant. Em venen al cap sovint, en llocs ben estranys. I és que sempre passa que llavors no et tornes a veure més i ja mai saps què se'n va fer després. Volien deixar la casa perquè volien canviar d'estils de mobles, això deia ell. Mentre comentava que en la seva opinió l'art hauria d'anar lligat a idees, vam quedar esqueixats de sobte, com quan ens separen de la dona gran que és a punt de servir el te i del noi jove que és a punt de colpejar la pilota de tenis al jardí d'una casa dels afores, en passar rebents amb el tren. Però, tornant a la marca, no n'estic segura. No crec que sigui d'un clau, de fet. És massa gran, massa rodona. Em podria aixecar, però si m'aixequés i me la mirés, 10 a 1 que no seria capaç de dir-ho amb certesa. Perquè un cop una cosa està feta, ningú sap mai com ha passat. Oh, pobre de mi, el misteri de la vida, la imprecisió del pensament, la ignorància de la humanitat. Per mostrar el poc control que realment tenim de les nostres possessions, que n'és d'accidental aquesta vida després de tota la civilització. Deixeu-me que numeri només algunes de les coses que es perden en una vida, començant pel que sempre m'ha semblat el més gran dels misteris de les pèrdues. Quin gat podria mossegar, quin ratolí podria ratar 3 estoigs blau pàl·lid d'eines d'enquadernació? Després van ser les gàbies d'ocell, les argolles de ferro, els patins d'acer, el cubell del cartró estil Reina Anna, el tauler de billar anglès, l'organet, tot desaparegut, com les joies també. Òpals i maragdes que deuen estar escampades per entre les arrels dels naps. Quin tema més respós i tallant que és, la certesa. El que és increïble és que vagi vestida, que segui envoltada de mobles sòlids en aquest moment. Perquè si volem comparar la vida amb alguna cosa, l'hem de comparar amb ser propulsats pel túnel del metro a 50 milles per hora i aterrar a l'altra banda sense cap agulla als cabells. Ser llançats als peus de Déu completament nus, rodolar pels prats de borrassa com paquets de paper marró rebatuts a l'oficina de correus, amb els cabells voleiant enrere com la cua d'un cavall de curses. Sí, això sembla que expressa la rapidesa de la vida, la dilapidació i la reparació perpètues, tot tan casual, tot tan atzarós.